Y ya cuando hay, ¿qué pasará? ¿Qué pasará? ¿Qué pasará? Hola, em diuen Marquet i soc de, del col·lectiu Compartir, dóna, gustet. No passarà res. No. Treballem sobre diferents maneres del compartir i de donar-nos gustet uns amb els altres. I això ho fem tenint dos conceptes com a principals pilars. No? Un seria cultura popular i un altre seria cultura lliure. Ara estem amb el projecte Arròs Movie, que consisteix en fer una pel·lícula. És una narració transmèdia. Això vol dir que no ens centrem sols a que la història de la pel·li es compte dins de la pel·li, sinó també en altres canals, com pugui ser fer un videojoc que estem fent, o com quan estrenem la pel·lícula, que pugui haver música en directe i puguin haver altres interaccions que no siga tan sols la pel·lícula. Una de les maneres de finançar-se és el crowdfunding, crowdfunding finançació, no? Que consisteix en que moltes persones fan una aportació petita de diners i això ajuda a fer el projecte. Durant el rodatge vam fer un making of, com es fan totes les pel·lis, però com el pujàvem setmanalment a internet, era el making on. Llavors, si llegeixes literalment, és el making on. El making on ens interessava perquè expressava com anava el rodatge i també expressava els llocs on estaven, la manera d'estar informant a tot el món del que estava passant mentre estàvem fent la pel·lícula a temps real. Intentem generar des de Compartir Dona Gustet una comunitat per a fer la pel·lícula, però també volem fer la pel·lícula per a generar una comunitat. La pel·li parla d'anar al poble, parla dels valors de la comunitat que pugui haver en el poble, però també parla de la pèrdua d'aquests valors, de la pèrdua de la comunitat. El Tomàs, el protagonista, torna a la ciutat, torna al seu poble, després d'haver estat molts anys en la ciutat. Llavors, el diàleg que hi ha sobre el poble és un diàleg que directament interactua amb la ciutat. Aunque la ciutat apareix, directament no apareix, és el contrapunt a totes les escenes. Llavors, la ciutat de Barcelona és omnipresent. Jo, la meva experiència comunitària més intensa i més propera que he viscut ha sigut en Barcelona, també. Ha sigut en el barri de la Barceloneta, més concretament en el carrer Pescadors, que està en l'associació de veïns de l'Hòstia. És una associació de veïns que la majoria d'edat són tot jubilades i jubilats i que treballen molt intensament perquè no es perga el barri. No? Creiem que la cultura popular necessita del carrer, necessita de l'espai públic.